Gràcies, presidenta, diputats, diputades. Pau Casals, de qui commemorem el 50è aniversari de la seva mort, deia: «Sigueu fidels a la terra i a la llengua, no per tancar-vos, sinó per tenir veu pròpia». Avui, 19 de setembre del 2023, en aquesta cambra ressona per primera vegada, sense censura i sense limitacions, també la llengua catalana. Avui es demostra que només era qüestió de voluntat política que la nostra llengua tingués l'estatus que es mereix. I tenim clar que alguns de vosaltres teniu aquesta voluntat no pas per convicció, sinó per necessitat. De fet, avui ens sentim molt lluny d'aquest debat espanyol. Nosaltres estem a una altra fase. Com explica molt bé l'enyorat Ferrer Gironès, la guerra lingüística no ha estat una confrontació de llengües, sinó un conflicte entre el projecte nacional espanyol i el projecte nacional català. L'excusa és la lluita contra la llengua, però l'objectiu real d'aquesta lluita contra la llengua és l'intent d'extingir la nació catalana. Durant anys, aquesta obsessió a liquidar la identitat catalana s'ha reflectit en prohibicions, en lleis, en sentències. De fet, en aquesta cambra ha passat molt sovint que ha estat l'origen d'aquesta obsessió, al costat també de la trista catalanofòbia de gran part dels mitjans de Madrid. Encara ressonen aquí, per exemple, les paraules d'un ministre que deia que calia espanyolitzar a los niños catalanes. I aquesta forma d'actuar seva ha inserit conceptes erronis sobre la realitat catalana. S'ha format en el pensament espanyol, sigui de dretes o sigui d'esquerres, una estranya unanimitat en contra de qualsevol aspiració catalana, per democràtica i legítima que sigui. Però aquesta persecució no prové del procés. Cal mirar molt més enrere. El 1923, l'autoritat legal espanyola, el dictador Primo de Rivera, va fer un decret per prohibir el català, entre d'altres bestieses. 100 anys després, som aquí, parlant català al Congrés i situant el debat al més alt nivell de les institucions europees. I això ha estat possible perquè la nació catalana ha resistit, perquè generacions i generacions de ciutadans de Catalunya han persistit i han mantingut viva la nostra nació i la nostra llengua. Han mantingut la posició. I recollim el testimoni de tots ells i seguim, nosaltres sí, mantenint la posició. També, per tots ells, a Catalunya li toca ser Catalunya. I si avui som aquí protagonitzant un minúscul contrapunt a la persecució de la nostra llengua, és perquè hi ha una nova generació de catalans que us ha perdut la confiança, que ha dit prou, que les paraules ja no ens serveixen de res. El que volem són fets. I sabeu per què volem fets i per què hem perdut la confiança? Vostès no aniran a la presó per ser socialistes. Cap de Vox anirà a la presó per ser de l'extrema dreta. De fet, segurament es trobarà algun jutge que encara està més a la dreta que ell. Tanmateix, a nosaltres ens condemnen a presó i som a l'exili per ser independentistes. No matem, no posem bombes, ni tan sols tolerem la violència, però estem catalogats de terroristes. I avui, la desconfiança de Junts cap als partits espanyols, una desconfiança que vostès s'han merescut, ens ha portat a desbloquejar en poques setmanes allò que semblava impossible. I aquest és el camí. Aquesta nova generació tenim una agenda que vostès no s'esperaven. Han tingut a Junts en un racó durant molt de temps. Mentre esperaven, segurament, que ressuscités la fórmula de tota la vida. Aquella fórmula que els ha procurat governs i estabilitat durant dècades, a canvi de molt poquet. Avui vostès saben que aquella fórmula ja no tornarà, sobretot mentre depengui de Junts. Seria injust que no destaqués avui que no només podem parlar català, sinó que tenim el dret a parlar català, un dret que hem tingut sempre però que no s'havia respectat, com el dret a l'autodeterminació, però d'això en parlarem d'aquí a unes setmanes. I voldria agrair la feina i la valentia de la presidenta Armengol, una valentia que no havia tingut cap dels seus predecessors. I vaig acabant. Això no va d'encaix,
Això no va de partits, això no va de reencuentro, això va de país, això va de nació, això va de mentalitat d'estat i va d'una relació d'igual a igual, va de fer-nos respectar i va de la llibertat del nostre país i també de no renunciar a cap dels camins per assolir-la. Molts de vostès no es poden imaginar el que representa que l'Estat els consideri parlants de segona, parlants que tenen menys drets senzillament perquè la teva llengua materna, aquella amb la que parles als teus fills, aquella amb la que somies i aquella amb la que diràs els darrers mots de la teva vida, no és una llengua guanyadora. I des d'aquí un profund record a Carme Junyent i un agraïment immens a Plataforma per la Llengua i a tots els que s'han compromès amb el català. El català ha estat i és llengua nacional, és llengua popular, la parlen més de 10 milions de persones i tant dret teniu vosaltres a viure plenament i lliurement en castellà com el tinc jo a viure plenament i lliurement en català o en aranès. Perquè el català és la nostra llengua i la llengua ens defineix. Cada paraula en català que pronunciem és una afirmació de la nostra identitat. També és una celebració de la nostra història i una reivindicació dels nostres drets com a nació. Avui, en aquest moment històric, la nostra llengua catalana pronunciada en aquesta cambra és l'evidència d'aquest camí imparable cap a la llibertat. Avui i aquí, amb orgull, amb determinació, amb esperança i també amb record, fem ressonar el català, la llengua de Catalunya. Visca Catalunya lliure!